Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Bona vesprada a tots i a totes. En el programa d'avui tenim uns invitats molt especials. Han vingut fins a la ràdio l'alumna de segon per a contar-nos el projecte que estan treballant, que s'anomena el cinema. Hola, xics! Hola! De quina classe sou? I rapidíssimament anem a presentar-nos. Per així tenim a... Vega! Inés! Sofia! Maria! Andrés! Sara! Hola, com esteu? Bien! Preparats per a parlar del cinema? Sí! M'han dit qui és la vostra tutora? Sandra! Pues m'han dit que heu treballat moltes coses Sí! i les aneu a contar, val? Vale, per exemple, vos pregunte, abans el cinema era com és avui en dia? No. I com era abans el cine? Era antes una sala muy grande, toda negra, con un agujero por donde entraba la luz y se veían las imágenes, pero del revés. I això quin instrument és? Quin nom té? La cámara fosca. La càmera fosca? Que interessant! I em podeu dir què és el foliscopi? Qui ho sap? Vega! Son folios donde coges el folio y pones el pulgar y lo doblas para que salga como se puede. Molt bé. I Inés, què vols dir? Que son de 24 hojas y lo grabas y con el pulgar haces así, es como una animación. Molt bé. I m'han dit que també heu treballat que és el cinema mut. Què és el cinema mut? Adnan. Per què es caracteritza? Aylan? Es como hablar en una película, bueno, pero no puedes hablar. Pero como que tienes que hacer gestos y estar en silencio. I escolteu, a veure si sabeu respondre a esta pregunta. Qui va inventar el cinematògraf? Això ho heu donat també. Quins germans? Els germans? I què és el que van fer? Quin aparell és? El cinematògraf. Es como una cámara que iban haciendo así y cuando ya lo grabas hacía así. Como que se movía la imagen. Vale. A part de tot això que heu vist, ens han contat que vau fer una eixida a la universitat. Això és de veres? I què vau fer allí? Què us van ensenyar? Inés, què vau veure, Aylan? El croma, que es como una sala verde que ahí tú programabas una cosa y parecía como si estuvieras en la playa. Molt guai. Sara, què ens pots dir més? Si hacen una película que necesiten tots ver, no pot ser el verd, té que ser el azul. Molt bé. I després d'estar en la universitat i ensenyar-vos totes les instal·lacions, on vau anar? Al cine. I quina pel·li vau veure? I algú ens pot contar de què va la pel·li? Inés? De que una niña que tenía un amigo imaginario que ya había crecido y no quería amigos imaginarios, pero al
y encontraron todos los amigos imaginarios de cada niño que es crecido. Molt bé, molt interessant. I Dalida, quina és la teua pel·lícula favorita? El Mago de Oz. T'agrada? Sí. I a part de... Has vist la peli, però m'han dit que també esteu llegint el llibre. Això és de veres? De Mickey Mouse. Sí. De Mickey Mouse. Aylan? Me encanta la película Smiley. Se trata de un niño que nace, pero, o sea, que algunos niños nacen como que animales. Molt bé, gràcies. Dalida, què ens vols dir? Que de superhéroes está volando y lo que siempre la bebé está cambiando su papá. I tot això estaria dins dels efectes especials que avui en dia veiem en les pel·lícules. A que sí? Sí. Y va ¿Vos agraden? el tirador. Vos agraden les pel·lícules d'animació o les pel·lícules amb personatges reals? La película con personajes. Sí? Sí. Adnan, quina és la teua preferida? Está igual. Ui, molt bé. I Andrei? La mía es como la de I a Sara? la mía. Que no me saben de sabores. I a Sofia? Vega? Los niños. Molt bé. Pues bueno, molt interessant tot el que ens heu contat. Moltes gràcies. Estem escoltant Bernat Artola, la ràdio que mola. I ara continuem amb l'alumnat de segon A. I així ens acompanyen, anem a presentar-los. Delia, Lucas, Iván, Lorenzo, María, Pau, Ari. I? Molt bé, benvinguts. Com esteu? Bé. Ja m'han dit que els vostres companys que esteu treballant al cinema Sí. i que sabeu moltíssimes coses. A veure què ens podeu contar. Per exemple, voleu que vos faig alguna pregunteta? Vale. Vale. Si vos dic el cantant de jazz, què em podríeu dir? Què és Lorenzo? Que ha sido la primera película que se juntaba la imagen y el son para que suene tot junt. Molt bé. La vegada. I si vos dic qui van ser els germans Lumière, qui van ser, Lucas? Son unos germans que es van crear la primera cámara que va a existir. Molt bé. I el cinema mut, què va ser, Ivan? Van inventar una càmera que el germans Lumière com una caixa que gravava l'imatge però el so no s'escoltava, però es podia posar música de fons. I em podries dir algun actor o actriu destacat, Daria? Charles Chaplin. Molt bé. Escolteu, què era abans, el cinema mut o el cinema color? El cinema mut. I després ja va aparèixer a color, a que sí? Sí. I em podeu dir per què es caracteritzava? Vinga, Ivan. Perquè el cinema mut no s'escoltava i després quan havia color havia dues coses que havien canviat, que s'escoltava i que havia color. Molt bé. I qui va ser Walt Disney? Vinga, Pau. Que Walt Disney va crear un personaje que era Mickey Mouse, que era un ratón muy famoso que tiene muchas series. Molt bé. Heu vist? Vosaltres? Sí. Alguna pel·li o dibuixos
de Mickey Mouse? Sí. ¿Vos agrada? L'aventura de Mickey Mouse. Molt bé. I m'han contat que vau fer una eixida. On vau anar? A la UGI I allí, per a què vau anar a la universitat? para saber más sobre el cinema. I què vau visitar? Lucas? En el cinema. O sea, el cine. I allí, què vau veure? Van veure un estudi de gravació com el de l'escola, solo que más pràctic, que tenía como un teclado que ahí es movía todo el so para que la grabación se pudiera hacer como se quería. Escolteu, i en les pel·lícules, per a crear efectes especials, què utilitzen? El ordenador. L'ordinador? I algo més, Maria? Eso verde que es como que Què és, Lucas? El croma. I què és el croma? es un papel que es De quin color? verde. Ui, También hay de muchos más colores, pero el más usado es el verde, porque es el que mejor se graba. molt bé. Què més, Maria? Y el verde puede ser todo lo que necesites, por ejemplo, en la montaña o en nieve, todo puede salir. Molt bé. I en el cinema també hem dit que apareixia el so és molt important. I em podeu dir bandes sonores? Què és una banda sonora? Lucas? Una banda sonora es detrás del croma, hay una banda de orquesta o algo así, van a tocar instrumentos para que tenga más sentido la película. Vos penseu que és important? Importantísimo. Si no da tanta sensación. Del mundo, sí. Digues. Que yo sé una canción de la banda sonora, son todas. Jurassic Park, Indiana Jones, Hobbit, Tiburón. Podríeu cantar un trosset d'alguna pel·li? Alguna d'aquestes pel·lis? Bueno, es que no me acuerdo muy bien. Digues. De quina pel·li estem parlant? Tiburón. De Tiburón. Es una peli muy famosa. Y no para persona. Y había una... I qui va crear tota esta música? A veure si recordeu el nom. John Williams. Molt bé. I m'han dit que després de visitar els estudis de gravació a la universitat vau anar a un lloc. On vau anar? Al cinema. I què vau veure? Quina pel·li? I em podeu dir si us va agradar i de què tracta? Sí, yo he llorado mucho. Maria, de què tracta la pel·lícula? Que cuando había una niña que creo que tenía 14 años o no. Tenía 12. Ah, bueno. Y también que los amigos imaginarios no se veían, pero esa chiqueta le veía y un hombre también. No, porque el hombre era un amigo imaginario. Así. Calvi. Sí. Y no me acuerdo. Però te va agradar, no? Sí. Yo sé Digues, Iván. Mira, trata de que las personas cuando son pequeñas tienen todas un amigo imaginario, pero después cuando se hacen mayores desaparecen. Y una niña de 12 años que le llamaban B ayuda a Calvi, que es una persona pero también es un amigo imaginario,
a emparejar a niños pequeños con amigos imaginarios. Molt bé. Escolteu, per anar acabant anem a fer una ronda ràpida de les pel·lis preferides. Hola. Comencem per ahí. Encanto. Encanto, molt bé. Shazam. Pacific Rim 1. Trolls 3. Stitch. Pacific Rim 1. Frozen. Molt bé, molt xules. ¿Podemos decir por qué es nuestra película favorita? No. Bueno, vamos. Vale, moltes gràcies a tots i a totes per participar en este programa de ràdio. Fins la pròxima. Adeu. Adeu. Gràcies per escoltar la vostra ràdio de confiança i sintonitza Ràdio Bernat Altola FM.